A l'episodi d'avui seguim centrats en la part de popa de l'embarcació. Si recordeu, en el darrer episodi varen reparar tot el que era el codast que estava danyat, o la cantarroda, com varen dir. Avui és el torn d'arreglar el pont. Si bé veure, en el darrer episodi varen veure com provava el pont antic, més que res era perquè s'ajustàs en el tamany que hi havia anteriorment que tenia aquest pont. Ara avui ja farem una plantilla, ho deixarem tot a fi de que quedi tot el més ajustat possible. I un pic en tenir el pont posat serà el moment de poder acabar d'arreglar la reparació de la roda. I després empernarà tot ben empernat i que quedi el més fort possible. Una de les pors més grans que tenia a l'hora de començar el projecte del Jaragua eren aquest tipus de peces
més complicades, que no sabria si primer de tot si tindria el material i les eines per poder-ho treballar i si després ho sabria ensamblar. Des d'aquí vull donar les gràcies a un company, mestre d'aixa, ell és de Porta Colom, que me va deixar emplear el seu sinfí per tallar aquesta peça. Intent és copiar exactament la peça antilla. Crec que és important no sortir molt, no innovar amb aquest aspecte. La peça antilla funcionava a la perfecció, per tant, el que s'ha de fer és tornar-se a fer exactament igual. Està clar que potser se podria modificar en segons quins aspectes que se volgués, però crec que l'important és adaptar-te a lo que hi havia i si funcionava, tornarà a funcionar. Prendre bé les mides del pont antic me va dur bastanta feina perquè en el final el pont en què poses ara no és una còpia exacta, no és una rèplica exacta i la fusta en si ha tingut ja moviment durant els anys i el que antes encaixava a la perfecció pot ser que ara s'hagi desquadrat un poquet i l'important és que la peça nova que se torni a fer ara mateix quedi ben ajustada. Per tant, si he de variar un poquet la diferència entre la peça antilla i la peça nova, així ho faré. El pont és una peça que està sotmesa a un esforç constant. El fet de que l'eix de les pales passi pel seu interior o pel seu centre fa que aquesta peça hagi de ser bastant reforçada. Per exemple, en el cas d'agafar un cap o una cadena per les pales, el primer que pateix sempre és el pont. De fet, en el Jaragua, el pont antic que havien retirat ja tenia una mossellada i era degut a això, que havien enganxat una cadena i s'havien emboiat a dins les pales i havia fet rompre el pont antic. En aquell llaüt, les parets del pont, quan dic parets me refereix que el que queda, un pit foradat seix a cada costat, són bastant fines, perquè les línies eren bastant finetes i són bastant fines. Per tant, crec que és bastant important no llavorar massa les parets aquestes i que quedin el més grosses possible a fi d'evitar les rotures que vos comentava abans. Un cop tenim el pont ben encaixat i on el volem, només es tracta de posar els pens, que li donaran la consistència final. Jo estic posant pens de llautó amb una estopada per impedir que entri aigua. És graciós, aquest amic meu sempre diu que els pens, a les barques, s'han d'estrenyar fort, però que després de molt fort ve molt fluix. Per tant, a l'hora d'estrenyar sempre hem d'anar amb un pot de seny i un poquet de capet per saber fins a on podem fer molt fort sense fer molt fluix.
Com us comentava en el principi de l'episodi, ara és el moment d'arreglar el tros de la roda de popa que estava podrit.
Com sempre dic, el que pareix que es pot temps de feina s'acaba convertint en una quantitat de temps increïble. Ara l'important és poder assetjar les goletes del timó i veure la peça nova que han posat en el timó allà on toca no pella, ni freia, ni fa nosa. I per acabar, ja només mos queda passar tots els pens i estrenya ben fort. Com ja sabeu, a cada episodi intent posar un poquet de navegació, o una navegació amb una embarcació, o una visita a qualsevol banda, per desembafar un poc tot aquest trull de la restauració. Avui, que no podria ser d'altra manera, s'ha presentat l'ocasió d'anar fins a Sóller, Mallorca, a veure un vaixell superinteressant. És un vaixell que pertaneix al Museu Marítim de Barcelona, però no vos contaré més. Seguiu mirant. El Padrepot Sant Eulària és un veler centenari que forma part de la flota del Museu Marítim de Barcelona. Va ser un dels darrers velers dedicats al transport de mercaderies a la Mediterrània. Avui en dia és un element patrimonial fonamental per comprendre la història marítima del nostre país. El Sant Eulària va ser construït l'any 1918 a Torrevella, a Alacant. En un primer moment es va batejar i es va votar amb el nom de Carmen Flores. Ha tingut diversos noms en el llarg de la seva història, com per exemple el Puerto de Palma l'any 1931, el Tial de Sant Vicenç l'any 1936 o el Ciremar 1 l'any 1975.
No va ser fins a l'any 1997 quan el Museu Marítim de Barcelona el va adquirir en una subhasta pública. El seu objectiu era preservar un dels darrers pailebots que quedaven existents dins la Mediterrània. No va ser fins a l'any 1998 i 1999 quan el museu va començar a fer-li el treball de restauració. La intenció era tornar-li l'aparença original i incorporar-lo a la seva col·lecció. A l'any 2000, el pailebot va tornar a l'aigua rebatejat amb el nom de Santa Eulària. I a l'any 2011, la Generalitat de Catalunya el va declarar bé d'interès cultural nacional. Actualment, el Santa Eulària exerceix com a ambaixador del museu. Com a curiositat, és l'embarcació en la que arriben els Reis Mags d'Orient a la ciutat de Barcelona. La veritat que veure aquesta embarcació és impressionant. Un piqui de dins no se pot evitar sentir la sensació de que estàs 100 anys enrere navegant al mig d'un gran oceà. És una llàstima no poder navegar amb ell, però com a mínim és un gust almenys per estar a dins. I fins aquí l'episodi d'avui. Avui ens despedim amb el Santa Eulària. Tant de bo podem tornar-lo a veure navegar algun dia per les nostres aigües. Com vos dic sempre, moltíssimes gràcies per donar-nos suport. Ens veiem en el pròxim episodi del projecte Jaragua aquí, en el canal d'Escola de Marina Tradicional.